Sí, gràcies. L'emergència habitacional s'agreuja i afecta no només a les persones més vulnerables, sinó també a les classes mitjanes i treballadores de la nostra ciutat. Tenim una mesa d'emergència on s'hi acumulen els casos, un preu de lloguer que no para d'augmentar, gairebé un 50% entre l'any 2015 i el tercer trimestre d'enguany. I una altra dada del tot inacceptable que té a veure amb els desnonaments, malgrat les promeses del seu govern, malgrat les moratòries del govern central, estem parlant que a la ciutat de Barcelona s'executen 6 desnonaments diaris, com dic, crec que és una dada del tot inacceptable, però també volem denunciar que qualsevol avenç legislatiu que es produeix a Catalunya, sigui per aturar desnonaments, sigui per garantir el dret a l'habitatge, sigui per contenir les rendes de lloguer, és sistemàticament enviat al Tribunal Constitucional per diferents actors, entre els quals el propi govern espanyol, i que existeixen centenars d'habitatges a la ciutat de Barcelona en mans d'una societat. La majoria del seu capital és de l'Estat. És per això que nosaltres portem avui un prec, conscients que s'ha demanat ja per part de l'alcaldessa, però que no ha sorgit l'efecte esperat, ja que quan tens a Barcelona més de 750 immobles i 39 locals i només s'ha fet una cessió de 68 habitatges per famílies vulnerables, això és evident que no és suficient. Per aquest motiu, el que demanem és que el govern municipal exigeixi, reiteri l'exigència que els immobles propietat de la Sareb de manera immediata retornin a l'Ajuntament de Barcelona i a la Generalitat de Catalunya. Gràcies.